Al camp de l'energia les alineacions encara es poden veure a la pissarra, com en els vells temps. Els verd i blancs han sortit portant la iniciativa, però un gol de Vendrell en la primera arribada visitant ha fet baixar els ànims als sancencs, que han vist com Rafa ampliava diferències abans de la mitja part. La xerrada del descans ha esperonat els locals, que han aconseguit l'1-2 gràcies a Peque. El conjunt sancenc ha pogut empatar amb un llançament de falta de Steven, que ha topat amb el travesser. A les acaballes la sort s'ha liat amb els targarins, que mitjançant Marc Baget han fet l'1-3. Encara hi ha hagut temps per veure el gol de Peque, que ha situat el 2-3 definitiu. Partit per oblidar, ens hem de quedar amb la reacció de l'equip, amb el bon joc de la segona part, amb aquesta intensitat, el ritme, amb la calor que hem fet,